Passades les 10 d'un matí assolellat, la nostra alcaldessa va inaugurar la primera fira d'herbes ramalleres i aliments ecològics al Parc de la Serreta, en presència de representants de les entitats organitzadores. Les activitats van arrencar amb la passejada ramallera. Els participants van anar descobrint per l'entorn de la Serreta una bona quantitat de plantes en el seu hàbitat natural, que tradicionalment s'han fet servir per guarir els mals de la gent. Just després, va encetar una nova edició del taller per elaborar licors d'herbes d'estiu, que realitza anualment el Museu Arxiu Tomàs Balvei i que aquest any han traslladat al Parc de la Serreta en el marc de la fira. Es van facilitar receptes i productes al públic assistent, que va poder participar en l'elaboració de licors casolans. Al final, tast de tisana i vins elaborats a partir de fruites com les nous o les maduixes. Mentrestant, els més petits i alguns pares van participar en una divertida gincama on, entre d'altres proves, van haver de reconèixer diverses plantes. Arribats al migdia i amb un cel ennuvolat que amenaçava pluja, va acabar la sessió matinal amb la xerrada a càrrec de Dolça Revolució sobre les propietats medicinals de l'estèvia.